Ara tenim al voltant d'unes 200 persones que han passat ja per Marxupera Verda. Van començar el mes de desembre i tot desembre i tot gener està venint cada cap de setmana, cada dissabte, ací al barranc del Borrell, a fer distintes accions. Hem fet des de retirada de llenya cremada, condicionament de nous rebrots, hem fet alguna plantació nova i aquest taller que tenim ara entre mans és la reconstrucció d'un mur de pedra en sec, que és un art que ha fet tota la vida es Marchena Ors i d'alguna manera s'està intentant recuperar, intentar agafar tot aquest coneixement que teníem i plasmar-lo un poc en fer una acció així en aquesta zona que estem en ple barranc del Borrell. Bé, doncs el marge és una tècnica molt antiga, sobretot així en l'art mediterrani, que s'ha utilitzat per abancalar els relleus accidentats per a que siguin conreables. I així estem en uns antics camps d'oliveres. I un factor important, que és el que ens interessa així, és que serveixen com a dics que contenen la terra per a dificultar l'erosió. Ara que ha hagut l'incendi i les arrels comencen a morir, la terra s'erosiona en les pluges i la pedra el que ens fa és d'uns dics de contenció en materials naturals i de proximitat, com és la pròpia pedra de la muntanya, que ajuden a mantenir la terra fèrtil. És la seva estructura composada per pedra entrellaçada entre pedra, tot en sec, travat d'una forma que treballa conjuntament en totes les juntes entre pedra i pedra. L'aigua té la capacitat de drenar i baixar al nivell inferior i la terra es manté en el seu lloc i per tant tenim una simbiosi perfecta entre l'estructura de pedra, terra i que al final mantinga les capes fèrtils de forma que pugui regenerar-se la muntanya d'una forma més ràpida.